Ara ja no queda ni una. Sí, ja me puc imaginar el que va passar. No, ja només he menjat paraula. Ja, jo crec que sí que sé el que va ocórrer, però continua contant-nos. Roton, a la regió de la fusta. Roton hi vivia i havia un boc preciós. Ara ja no queda ni una branca que portar-se a la boca. És difícil de descriure. On estava el bosc ja no hi ha res. I aquest res creixia i creixia i finalment va arrasar-ho tot. Ah, menjafustes. El que ens has contat també va ocórrer amb nosaltres vivim. A l'est, al redacció de la pólvora. Una espècie estranya de res ho va destruir tot. Aleshores, no és una cosa que passa només a la meva regió de la fusta? No, tal vegada ocorren més llocs. Imagineu a l'Orient, en la regió de la seda, si tots els cucs de seda i les moreres queden arrasades per el res. Ai, mare, o a la regió dels gravillons, què farien sense flors per a l'ofrena? I si passa al sud, imagineu unes festes sense música. I si tot el regne de les falles estigués en perill, seria espantós! El meu poble m'ha encarregat que vaig a la Torre d'Ivori per a demanar ajuda a l'emperadriu infantil. Ens han encarregat el mateix. Al cap i a la fi, si l'emperadriu no ho pot arreglar, qui ho va fer? Si tot això va de bo, no hi ha temps que perdre. Anem-nos ja a la Torre d'Ivori. Amics, ja sé que tots porteu el mateix missatge. El res està destruint cada regió. El regne de les falles està en perill. Tots heu vingut a demanar ajuda a l'emperadriu infantil, però tinc notícies molt dolentes. La nostra emperadriu infantil està molt malalta. Pareix existir una misteriosa relació entre el res i la seva malaltia. S'apaga. No coneguem l'origen de la seva malaltia, ni el seu remei, però tal vegada queda una esperança. L'emperadriu ens ha dit que a la regió de les Corts compten amb una gran fallera, l'única que pot desafiar al res i tal vegada trobar el seu remei. S'anomena Atreia. Atreia? Una xiqueta com jo? Anaren a buscar a la gran fallera. Tots es van adonar que si cap metge del regne de les falles coneixia el remei de la seva malaltia, la seva recerca seria complicada. Quan Atreia va aparèixer, la gran expectació dels que l'esperaven es va convertir en sorpresa. Ho lamento, però no és moment per a xocs de xiquets. Per favor, et pregue que te'n vagis. Si no volies que vinguera, per què m'has cridat? No te busquem a tu, busquem a Atreia. Jo sóc Atreia. Com? Una xiqueta? Moltes vegades les decisions de l'emperadriu són difícils de comprendre. Hauràs de començar una gran recerca, difícil i perillosa. Estaries disposada?
Si és desig de l'emperadriu, digues què és el que he de buscar. El remei per a la seva malaltia. Sols així es podrà salvar el regne de les falles. A partir d'ara, tot depèn de tu. Estic disposada. Molt bé, però hauràs d'afanyar-te. Vine, l'emperadriu m'ha donat el seu cine per a que tie. Que Auriel l'esplendor et doni tota la llum que necessites. Així el teu camí serà més segur. Del regne de les falles, les tenebres van prendre forma i una criatura de l'oscuritat va començar també la gran recerca. Portava quasi una setmana viatjant incansablement, sense trobar remei per a l'emperadriu infantil. A Trilla no tenia cap sospita de que la feroç criatura de l'oscuritat li seguia les passes. Va recórrer el desert, les colines minerals, boscos i llacs sense cap tipus d'èxit. Per tant, ja només li quedava una possibilitat: trobar a l'ancestral Morri, l'ésser més savi del regne de les falles. Tal vegada, ella, amb tota la seva saviesa, podria dir-li quin era el remei per a salvar a l'emperadriu. Morli? Morli! Morli! Què ha sigut això? No pot ser que m'hagin escoltat! Això és impossible! Eres Morli? L'ancestral Morli? La veritat és que això no té molta importància, però ho som. Morli, has d'ajudar-me. Reconeixes això? No té importància, però ho sabem. Aviam? Hi ha algú més per ací? La veritat és que no t'agrada ningú a familiars d'anys. Així que per a no avorrir-me vaig començar a parlar a mi mateixa. Veritat, amiga? Clar que sí. Morli, porta males notícies. Saps que l'emperadriu infantil està molt malalta? No té importància, però ho sabem. En realitat, té igual. Si no m'ajudes, tot acabarà. Ja no repilant res, que està arrasant tot. Tampoc t'importa això? Té igual que ens importi o que no. No és cert, amiga. Si no m'ajudes i el res continua avançant, terminaran tu, amb tots! Si això ocorreguera, almenys ocorreria alguna cosa. Amiga, no té importància. Si res té importància, no t'importaria dir-me. Pues sí que eres llarga, sí. Nosaltres no t'ho podem dir, però pots preguntar-li a l'oracle del sud. I com vaig allí? Això està de 1000 milles de distància. No crec que pugues anar. Això està molt lluny. Ja t'ho hem dit. Res té importància, tot és igual. Oblida-ho.
Després de passar dies i nit inconscient, Atreya va obrir lentament els ulls i es va trobar en un lloc desconegut i estrany. La seva roba estava neta i les seves ferides curades. Tanta pressa tens? Sols anava... Escapolir-te? Sí, vull dir, no. M'agraden els xiquets. La berenar... No, home, no. Sóc un drac blanc de la sort. El meu nom és Fallo. El meu nom és... Atreya, i estàs clavada en la gran recerca. Com ho saps? Estaves inconscient i parlaves dels seus somnis. Així que, amiga meua, vas de camí a l'oracle del sud. Sí, però no tinc cap esperança. Està massa lluny. Jo, si fora tu, no diria això. Tu saps com arribar allí? Doncs clar, si està quasi el creuer el cantó. Doncs com pot ser? Dona, amb un poquet de sort... Ja hem viatjat 10.000 milles? No, només 9.892, però en línia recta. Ets tot un fenomen. Per a fer la gran recerca correctament, has d'anar degudament acompanyada d'un drac blanc de la sort. Aleshores tot t'eixirà de meravella. Tu no et rendisques mai i la bona sort t'acompanyarà sempre. M'alegra tindre un amic. En realitat, tens més d'un amic. Mira. Les nomes. Hola. Uy, portes les ferides. Vete mal, però no importa. Ah, pues, aquesta sí que és bona. El pacient li diu al metge el que importa i el que no. Doncs t'ha de fer mal per a curar-te. Pren, beu això. És el meu caldo, bala de ratpenar. També li he posat un ull de tritó, un poc de molt d'arbre, fetge de llangardaix i escametes de cep. D'on exactament haveu visitat els dracs de la sort? Què és el que us ha portat fins ací? El meu nom és Atreya i busque l'oracle del sud. Ara sí que et va pegar, xapeta. Per descomptat, que has donat en el clau. Soc, diguem, un expert en tot el que refereix a l'oracle del sud. Esa és la meva especialitat científica. Aquesta és la meva especialitat científica. Vinga, anem al meu observatori. Eix és l'oracle del sud? No, eixa només és la primera de les portes per les que hi ha que passar per arribar. Si aconsegueixes passar, has de recopilar-me les dades que necessites per al meu llibre. La veritat és que la majoria de la gent no ho aconsegueix, saps? Per què? Els ulls de les fills permaneixen tancats i quan algú s'apropa per a passar sense la clau correcta, s'encenen i polvoritzen a l'atrevit. I quina és la clau correcta? L'oracle dona un xiquet tranquil, divertit, amb un cor reglat i una estima per les falles que arrossega a la resta de xicalla, cap a un espai de diversió i d'aprenentatge, com és el món de les falles. Només trobant un xiquet d'aquestes característiques podrien obrir-se les portes. Vamos, missió impossible. D'això res, jo conec que ese xiquet, ell reuneix tots aquests trets i més, perquè és un gran embolcall de xiquet, ple de coneixements fallers, de saviesa heretada, de costums i empremtes familiars. Cap com ell, enguany, podria ajudar-nos per tal de que el res ens puga. Xiquet dolç, tendre, vergonyós i alhora viatger, desinvolt i respectuós, ànima i cos de xiquet. Espírit i ganes de gran. És el nostre president infantil, Pablo Gil i Mata.
això què vol dir? No ha de ser molt difícil. Haurà d'enfrontar-se a si mateixa i això no és gens fàcil. Només si ella sap trobar les virtuts que es necessiten, l'espí proporcionarà la següent clau per arribar a la plenitud. Una melodia dolça les porta al vent del llevant, anunciant amb molta força la règina dels infants. Moreneta de dolç somriure, portes la festa a la sang. T'has criat entre dolçaines i redobles de tabals. Eres bonica, fallera, boix de vida, ànima inquieta, riallera, jugonera, dels infants la més festera. Eres foc, eres flama, eres la cançó de la rondalla. Plenant de goig la falla, a l'escoltar el teu nom proclama Noelia Ortiz Regal, fins avui la nostra representant. Xiqueta Noelia Ortiz Regal. Mare meua! Quina llum després! Quina alegria i simpatia! Ets tu la que del sud? No, Trella, però sóc la clau que revetjarà que és el que necessites per obrir-lo. I què és el que he de fer? Has de trobar el coll d'alegria de les falles. Què són les falles sense la comissió infantil? La comissió infantil són tots xiquets i xiquetes que fan possible que la festa tinga sentit. Ells representen la innocència, la il·lusió, l'alegria, la passió i el futur de regne de les falles. Això resulta impossible. Jo estic sola i no crec que les nomes o el drac de la sort vagin com a comissió infantil. A més, dubte que queden molt xiquets al regne de les falles. El res està destruint-lo tot. No et preocupes, pare, jo t'ajudarem. Convocarem a tres xiquets i xiquetes del regne de les falles i els imposarem la seva distinció com a comissió infantil. Endavant tots. Carla Palmés i Zacares. Nayara Garcés Alberín. Eva Muñoz Gabarda.
Cuidado, que pasan. Francesco Robí Baroveta. Medir Lluís. García. Querola García de Galeano. Carles Jardí Pérez. Fabián Matancose. Alejandro Sánchez Llorens y Luna Sofía Córdoba Llorens. Ya no se ponen nunca. Ausias Querola García. Dida González Navarro. Lucas Ramírez Guerola. Hola. Sergio Mayes. Sergio Martínez. Mireia Romero Soler. Ana Rovira Vicente. Marta
Agustín Herrero López. Cristian Sánchez Llorens. Álvaro Muñoz Trier. Marc Mateu Guiot. Que estos que vienen. Daniel Contreras Navarro. Joan Lázaro Vidal. Hernán Sánchez Cuenca. Altea Tortosa. Aitana Vicente Brotón. pares amb avui el teu crit. Ara ja tens tot el que necessites. Ha arribat el moment que tots esperem. Acosta't a l'emperatriu i fes-li saber que has sobre el braç del sud que has trobat tot el que necessites. Emperador infantil, emperador infantil... Ja tinc tot el necessari per a que la marxa del regne de les falles puga previure. Atreia, pense que malauradament no és suficient. Com? He recorregut milers i milers de quilòmetres en busca de respostes. He passat proves, oracles,
he pogut reunir tot allò i més necessari de la marxa del regne de les Falles, la il·lusió i la força de la comissió, i un president que, junt a la fallera major, puga guiar cada pas de l'any al regne. Tot això no pot ser en va! Benvolguda Atreia, pense que has oblidat un detall molt important. Cada any els nostres papers canvien. L'essència de les falles es suporta en els canvis que apuntem. En la il·lusió per allò nou. En la força que es pinta els nous noms que dona visibilitat al regne. El foc dona pas a un nou cicle i en aquest nou cicle jo necessito un nom nou. Un nom nou? Com que un nom nou serà tan senzill perquè has fet que m'embarcara en una missió tan complicada? No és tan fàcil, el meu nom nou no pot provindre d'aquest regne, no és un nom que jo o qualsevol de vosaltres puga triar per a mi. Ha de ser un nom que encarna les virtuts necessàries per a aquest exercici al regne de les falles. És un nom que només un xiquet que coneixes aquestes virtuts em pot donar. Un xiquet que ens ha acompanyat al llarg de tota aquesta història i que ha sentit tot allò que hem sentit i que a través de nosaltres ha pogut aprendre i viure moltes coses. Un xiquet? A mi no m'ha acompanyat cap xiquet. He fet aquest trajecte i aquesta recerca sola. Ja ha sigut molt complicat. Ja ho crec. Tal vegada no has sigut conscient, però ell ha patit amb tu i ha passat per tot el que tu has passat. Ara ha viscut fins ací. Està molt propet escoltant cada paraula que digueu. Què diu? Si està tan prop, per què no ve? No se n'adona que ja forma part de la història de les falles, una història inesgotable. Les falles, una història inesgotable? Què és això? És on ell mateix està llegint la seva pròpia història i en aquest mateix moment. Ai, mare! Ai, mare! Ai, mare! Ai, mare! No poden estar parlant de mi! Això és impossible! I si l'ajudem d'alguna forma? Tal vegada podem ajudar-lo d'alguna forma a trobar l'inspiració. Jo crec que amb una bona peça musical, un bon himne, tal vegada podem ajudar-lo. Això és, farem una crida per ajudar-lo, per a que s'atrevisca per a donar-me el meu nom nou. Eixe nom que reflexe les virtuts que necessite per a que continuï la flama del regne.
nom perfecte, un nom que descriu perfectament allò que ens cal, un nom que és algú que necessitem, un nom que en pronunciar farà màgia, un nom que és més que un mot, és l'essència de qui el porta. És el nom de qui estima la terra, la cultura, la festa, l'ama del correu i del carrer. Desperta, observadora, activa, lluitadora, inquieta, una espurna de llum, un cant al vent. Xiqueta de dolç somriure, plena de vida i encant. El teu nom vull escriure, com a regina dels infants. Perquè la teva mirada enamora ens obre el pas cap al cel, acompanyada per l'estel d'una ànima somiadora. Perquè la teva bondat ens il·lumina, ens plena de goig el teu candor. Perquè ens constagies d'alegria, ens transmets el teu amor. Dolcesa, tendresa, amabilitat, i els que bé la coneixen diran que el seu tret més important és la generositat. Hem arribat al moment més desitjat, el d'anunciar emocionat el nom de la xiqueta que tant hi he buscat. És un goig i un orgull programar per bonica, graciosa i gentil a Nora Tordera Requena, nostra regina infantil. La Fallera Major Infantil del 2022, Noelia Ortiz Regal, imposarà la caramba que l'acredita com Fallera Major Infantil d'enguany a Nora Tordera Requena.
Nora Tordera Requena imposarà la caramba de l'acord d'honor a Noelia Ortí Regal. Els fa entrega d'un ram de flors a les dues falleres. La fallera major infantil tornarà al seu lloc per a donar pas al mantenidor. El president acompanyarà a la fallera major eixint al seu seient. Fins ací la nostra exaltació de concurs. Ara ens farà el Parlament de Mantenidors per a la fallera major infantil i el president. Sale, no puede. Sí. Bona vesprada a tots. Família, presents, fallers, amics. Una xicoteta cosa. A Fuyu no se l'emportem a casa. Ja, ¿vale? Nora, ja estem així de nou, a la diferència de que l'altra vegada tu estaves així al meu costat, eres xiconina, i ara estàs un poquet més lluny, però només físicament, val? Com que estic mirant-te i et conec, dir-te que tranquil·la, que com em vares demanar l'altre dia, encara que sense saber qui pujaria així, no vaig enrotllar-me molt. Seré breu i diré que per a mi és realment important. Vull començar per dar-te les gràcies. Gràcies en mayúscula. Gràcies per no deixar de sorprendre'm mai. Mira que has xafat aquest escenari a un muntó de vegades, però mai ho haguera pensat que series com a fallera major infantil. M'ha sorprès i jo crec que tu també estàs sorpresa. Em fa feliç per saber que eres valenta i que tens les coses clares. Igual que abans tenies clar que mai de la vida series fallera major, ara has decidit que sí, que vols, i seràs amb un somriure perfecte. Per lo menos en la foto. Després ja en casa ja ho deixem per nosaltres, ¿vale? El que passa a casa ho deixem per a nosaltres. La importància d'acceptar-nos en les evolucions personals, en aquelles que ens fan créixer. Per això et dic una vegada més que estic molt orgullosa de tu, de com afrontes les coses, de com ens fas riure, de lo carinyosa que eres i de com vius el teu món paral·lel i tot et sembla fantàstic. Com a exemple, i per a que la gent m'entenga, contaré que quan tornem a casa en cotxe me diu, mami, la volteta gran. Això vol dir que tinc que entrar per el poble per a que ella li doni temps a baixar la finestra, a cantar la cançó de turno la que li agrada del moment i a saludar a tot el món que passa per el carrer. Això és així, no? Mentre Lucía i jo se riguem, però també passem molta vergonya. La meva mare em deia, no deixes mai de cantar, i jo te dic el mateix a tu. Canta, balla, fes tiktoks, riu com fas ara.
No deixes de lluitar per el que vols i pensa que les coses boniques no sempre són perfectes. Aquest és el vostre any, però feu que siga bonic, com vosaltres, que des de ben menuts haveu sigut companys de falla, de petardos i de xocs. ¿Ves, Pablo? Allí no te digo mucho, como me dijiste. I poc més que dir, Noreta. Ha estat breu per un temps, encara que també és cert que quan jo acabe sempre hi ha algú que té cap cosa que contar, que té cap cosa que dir-te, una persona que t'estima tant o més que jo, si això és possible, que t'educa tant o més que jo i que te cuida tant o més que jo. Serà que aquesta persona vol afegir alguna cosa més? O no, Lucía? Ara sí, els vostres mantenidors, Lucía Dordera i Javier Gil. Molt bona vesprada a tots i totes. Esperem que estigueu gaudint d'aquest acte tant com nosaltres. Javi, ha arribat el nostre moment, el moment de dirigir-nos als nostres germanets menudets, que de menuts ja tenen poc. Però abans de tot, dir-vos que anem a fer-ho de la manera més amena possible. Nora, Pablo, ha arribat un dels actes més importants i més significatius del vostre petit viatge faller, que fa uns mesos emprenguéreu. Ja dueu uns contactes junts i de moment ho esteu suportant, no? Estem molt orgullosos dels dos, perquè un no aguanta anar dia tras dia a casa d'Anna o de Marisa, que des d'ací les manem un fort abraç perquè pobretes les he categat aguantar. Que si no m'estic parat perquè suposadament s'adormen les cames, que si me queixe perquè en teoria me claven l'agulla, que si em mosseguen la cara, que si vull jugar amb Marley. Que haguera sigut de vosaltres sense la immensa paciència d'Anna i Marisa, que per cert, vos han deixat els tratges més bonicos de tota Picanya. També dir-vos que sou els representants perfectes per a aquesta perfecta falla. Només cal mirar-vos a la cara, eixa il·lusió que transmeten els vostres ulls, i ese goig que transmet la vostra sonrisa. Aquest any sempre serà un any que serà imborrable per als dos. Gaudiu, celebreu, balleu, per tal que el vostre record siga aquest i no el mal de cames que tindreu el de nous demás. Si alguna cosa hem de reprochar-vos és que encara no vos hem escoltat dir que esteu superorgullosos d'haver triat ser els representants de la secció infantil. Però, Javi, si a tu et passava el mateix, però una vegada veus la flama de la teua falla, tot canvia. I la flama que indica el punt final en el vostre regnat i un punt i a banda en la història de la falla. Nora, Pablo, és en aquest moment on vos aneu a donar compte de lo feliços que haveu sigut durant aquest any. En aquest moment on aneu a desitjar tornar a aquest moment, tornar a començar. Aneu a desitjar tornar a la primera traca que triareu junts, al moment on vos varen proclamar fallera major i president infantil. Aneu a desitjar tornar a ballar en els vostres playbacks, a cantar en les vostres nadalenques, a veure el vostre Belén en la falla i tornar avui per a tornar a viure aquesta presentació que us han preparat. Tornar a la vostra cavalcada, tornar a veure com planten la vostra falla i el vostre engranament, tornar a veure-vos en l'aparador i en el llibret. Tornar a viure el vostre moment de premis, tornar a ser el centre d'atenció i l'ofrena i tornar a plorar quan tot es convertisca en flama. Vos hem de donar les gràcies perquè heu continuat els nostres passos. Ha costat, però sí, Lucía. Per fi estan així. Que gaudisquen els dos tant com gaudirem nosaltres. Segur que sí, i segur que van a ser un gran exemple per a futurs representants. Vos imagineu els xicotes de la falla dient vull ser com Pablo o vull ser com Nora. No m'estranyaria gens. Els dos formen una parella preciosa. També vos dic, pobrets, el que haig d'aguantar-los. Que exagerada eres, si sols hay que mirar ahí baix. Han aconseguit reunir a tios, ties, iaios, cosins i alguns amics, que uns han pogut vindre i els altres s'han quedat amb les ganes. Per molts pesats que siguin alguna vegada, per molts cabuts que es fiquen, són els únics capaços de fer-te somriure a qualsevol tonteria. Molt, Lucía, sentint-ho molt, no vaig a quedar el micro per a mi. Pablito, ens ha costat arribar fins ací. Quanta lluita, quanta baralla. Sempre dient que no i que no. Però que sàpies que tenim clar que anaves a arribar fins ací. Només cal veure la teva felicitat des de la falla, en tirar petards amb els teus amics,
que avui alguns han vingut a fer-vos companyia d'una i a tu. Com ja han comentat, acabaràs orgullosíssim d'haver triat viure aquesta gran experiència. Jo sé que continuaràs donant guerra cada vegada que et toqui vestir-te, però enguany marcarà un abans i un després per a tu. M'enorgulleix moltíssim com a germà teu que soc estar així, podent dedicar-te a aquestes paraules. Això demostra que som, no importa què siga, que nosaltres ho fem tots junts. Anem a continuar creant anècdotes i així poder recordar quantes més coses millors amb el pas del temps i riure'ns fins a plorar per qualsevol cosa, que això ens sol passar. Eres una persona que al principi pot semblar una mica tímida, però quan agafes confiança amb algú, ahí és on demostres tot el que pots arribar a valdre. Així és on demostres el prou tan gran que tens. Sempre preocupant-te per tots, sempre atent al fet que tot estiga bé i que ningú tinga problemes amb ningú. Eres el primer que dius, així estic jo per al que faça falta. Ja siga solucionar-te un problema, agafar tarutxa, rentar els plats, i això que només tens 13 anys. Per qui no ho sabia, el meu germà així serà un diamant en brut. Pot arribar a fer de germà major moltes vegades, a ser pare per una estona, i qui no s'ho crega, que li pregunte a Valeria i Àngela. Els que estem així, els que no han pogut vindre, i els que ja no s'acompanyen, però segueixen així entre nosaltres, just al teu costat, encara que no es puguem veure, estem molt orgullosos de tu. Fins i tot, els que van tindre mala sort i no van poder conèixer. I dic mala sort perquè no saben lo divertit que és jugar amb tu al FIFA, al GTA, esmorzar junts, i si donar voltes a la bici, passejar a llac junts, veure el vídeo de Ribot, anar a Mestalla amb tu. Són xicots moments que a us se li queda, i crec que tots deurien passar temps amb tu. Des d'ací, els enviem un enorme bes a totes aquelles estrelles que no poden compartir aquest moment amb tu, però veiem per tots nosaltres. Vull recordar que tens els teus germans per a que faci falta, i així vaig als teus pares, que també t'ajudaran, encara que també tiran la bronca per no recollir la roba del bany, per les notes. Però bo, que així ningú és perfecte. Has crescut en la falla, pràcticament t'has criat així, has rigut, has corregut, fins i tot t'has obert el cap. Que quin susto ens portàvem quan el vàrem veure amb el cap ple de sang. En el casal has compartit moments bons i no tan bons. Però aquests mals moments, cadascú dels components d'aquesta falla, fan que no siguin tan dolents. Tenim molta sort de pertànyer a aquesta falla, en la falla que has crescut, la que t'ha vist tirar els teus primers petardos, en la qual t'has adormit en dir. Estic segur que el faràs igual de bé que ho ha fet ell. Si continues amb la teva forma de ser, passejant-te pels carrers de Picanya amb el mateix somriure. El mateix somriure que se'm dibuixà a mi aquell matí del 12 d'octubre de 2009, quan em vaig despertar en xalet i la iaia em va dir que el meu germanet ja estava entre nosaltres. Tot i serà genial i no hauràs de preocupar-te de res. Continua afrontant els teus problemes igual de bé que ho ha fet fins ara. Et mereixes tan bo com et passe, perquè fas feliç a la teva família i amics, perquè al teu costat tot és millor. No es pot donar enveja, però no n'hi ha millor combinació que la que fem tu i jo. Ens basta una mirada per entendre'ns, un gest o una paraula. No sé com ho fas, però aconseguís que totes les bobes que soltes se'm peguen i acabe dient-le jo també. Finalment, et volia dir que la família no es tria, i si es poguera triar, jo no dubtaria a triar. Aquest germanet que té com a referència i t'ajuda a que l'autoestima puge. Et triaria una mil vegades, Pablito. Gràcies per fer-me sentir tan bé com sempre fem. Com sempre fem qualsevol cosa junts. Vull més que ningú. Adrián, que no ha pogut estar així avui, també volia dedicar-te algunes paraules. Així n'hi ha, que vaig a dir-te les següents paraules. Pablo, gràcies per ser el meu company de vida. Junts hem anat a quasi tots els pobles de València tocant les campanes de les esglésies dels pobles, per tal d'estar amb mi i deixar-me que compartisc amb tu les meves aficions, com és també tocar el tambor. I ahí estàs, tots els dilluns o dijous, a mi fent redobles. Sols et falteixen a mi a tirar coets, que per molt que ara et negues, també et negaves a ser president. I mira-te, ahí estàs, així que temps al temps. És un goig tindre com a germà. Si et tocara descriure't en una frase, et diria que eres la pólvora de la traca. Fas que tot funcioni bé,
alentant a tots els que estan al teu voltant, perquè fas riure sense voler, i això és el que et fa tan especial. Espero continuar compartint moments tan junts com quan juguem amb aquests jocs, sopant en els restaurants que més t'agraden. El temps està passant massa ràpid i no ens adonem. Es recordes quan estàvem en el xalet i jugàvem a futbol en la piscina? O cada vegada que ens hem dutxat a la manguera? Em recorde quan donaves voltes amb la bici a les 10 de la nit i allà estava la iaia fent-te companyia. Em recorda de cada passeig que has fet amb la bici o caminant mentre omplies el canal de pinyes, fins que al final veies com anaven corrent. Impossible oblidar-me també de cada nit de Nadal a casa de la iaia, que allà estaves tu, tota l'estona mirant si havien arribat els regals, o seguint al Pare Noel a través de l'ordenador. Ara tens uns germans que amaguen els regals. O quan eres xicotet i ens podíem tirar tota l'estada jugant als cotxes, que quina mala llet entrava si et tocàvem algun cotxe, perquè en quant a geni eres el pitjor dels tres, però tot té solució, no? Això sí, després és un trosset de pa. M'ajudes, em treus somriures, em fas feliç, quan més em fa falta i sense saber-ho. Eres el xicotet, que no és fàcil, el meu xicotet, aquell que lluita perquè siga, fins a arribar al punt de posar-te insuportable, però l'aconseguís. Avui amb totes les meves forces, tinc ganes que continuïs creixent, de saber quin serà el nostre següent repte després de ser president. I de que tinguem 1000 problemes i vinguis al meu muscle a plorar, per a poder solucionar entre els dos. Sempre tractaré de fer el que faci falta per tal de viure feliç, o escoltar el so d'alguna de les teues riallades, i ses que soltes quan no pots parar de riure't, i ens contagien el riure a tots. Finalment, vull que em facis un favor, i ho dic com a germà major, que ho deixis d'avui, perquè demà ja serà tard, i no sols vull que tu ho apliques per avui, ni per a cada dia en la falla. Aplica-te-ho per a cada dia de la teva vida. Així les falles i cada moment el gaudiràs el doble. Gaudir els dos. Gaudiu els dos d'aquest mes que teniu per davant i gaudiu també de la vostra falla. Ara que ha arribat el vostre moment, podeu portar-vos el vostre desitjant ninot, de la gran falla que us ha preparat Mauri, Juan i companyia. Encara que bo, així tot se sap i sempre s'emporteu alguna coseta. Nora, Norichu, Monito, Topedito, com ens suele dir per així baix. Ara vaig a per tu, no vas a escapar. Crec que no saps l'especial que pots arribar a ser. Una persona que et vol i t'ompli la cara de besets cada vegada que et veu, que es preocupa per tu dia rere dia, que juga qualsevol tonteria amb tu, encara que es passa més temps fent trampes que jugant. Sempre té alguna cosa que explicar-te i sempre amb aquest somriure en la cara. Fas que l'estar amb tu siga sentir-se a casa i per això t'he donat les gràcies, Nori. També t'he donat les gràcies per fer-me companyia i per fer el millor Twitter del món. Perquè així on la veieu, Nora és una xef espectacular. Fa unes galetes boníssimes, per no parlar de lo bé que se li dona fer xampinyons. Els fa boníssims. Has aconseguit que quasi tota la teva família estiga així avui. Segur que si fora per elles, Mica i Neu haguem vingut així també a veure lo bonica que estàs. La veritat és que la teva senyora mare no es va equivocar en posar-te el nom de Torpedito, sempre ballant, imitant absolutament tots els TikToks que t'ixen, o riguent d'ells. Quan no balla, canta qualsevol cançó, encara que siga en anglès i no tinga ni idea del que diu la cançó. Un supergau, que també composa les seves cançons i s'inventa la seva pròpia coreografia. Nora, amb lo xicoteta que eres, dones xoc a qualsevol persona de la falla sense importar la seva edat. Em mareixem amb qualsevol cosa, sobretot els de la zurda, però és que tu es mareixes molt més i aconsegueixes que qualsevol persona rigui amb tu. No canvies mai, que el teu cul siga tan inquiet com ho ha sigut fins ara. Continues sent tan riallera com eres i mai canvies l'actitud que tens, eixa de fins que no l'aconseguisca, no pense parar. Així arribaràs tot el llum que tu vulguis i aconseguiràs tot el que te proposes. Espero poder continuar compartint al teu costat milers de moments i històries que em fan tan feliç. Avui molt l'horita preferida. Nora, Adrián tampoc s'oblida de tu. Ell volia dir-te que t'ha vist créixer, corrent cap amunt i cap avall sense parar d'un costat per a un altre. No sé què tipus d'energia tens, però és supercomplicat veure parada. La teua alegria, afecte i amor és el que més et caracteritza, encara que bo.
La teua poca vergonya tampoc es queda a veure. El mateix li demana una abraçada que li compres un cofre. Gràcies per ser tu la que a mi s'encara tan bonica compartirà aquesta preciosa història amb el meu germà, que segur que per a vosaltres serà interminable. En uns mesos pots arribar a ser imprescindible per a una persona. Espero que la teva valentia, eixa que sempre t'acompanya, t'ajuda a enfrontar-te a cadascun dels problemes que la vida vaig posant en el teu camí. Tu tens la valentia, la força per superar qualsevol cosa que se posi per mig, perquè eres així, Nora, capaç de tot. Uns poden veure a una simple vista una personeta amb molta vergonya, tímida, que li fa por obrir-se, però no. Nora és tot un terratrèmol. Quan agafa confiança, que amb poc que li dones, ella sempre t'agrairà que li portes a la fira o que li dones un globus per a jugar. Només es fixa en el detall de que estàs amb ella. I això a ella li fa molt feliç. Totes les persones que t'envolten estem molt orgulloses de tu. Per tot el que he dit i altres tantes coses que em deixen, puc dir-te que t'ha guanyat el meu cor. El vull moltíssim. Primer de tot, espero que t'hagi agradat la sorpreseta. Sé que avui esperaves sols a la mami així dalt, però quan em van proposar que siguera jo la teva mantenidora, no ho vaig pensar ni una sola vegada. És un privilegi perquè, a més diu, li agradaria poder-te dedicar unes paraules d'aquesta manera en un dia tan especial com avui, on tu ets allà dalt, ben brillant, amb un somriure d'orella a orella i un tratge tan preciós com tu. I sí, t'he dit preciosa, cosa que no sos escoltar per la meva part. Bé, ara sí que comença amb el discurset. Tal vegada no escoltes ni la meitat dels nervis que tens, però tranquil·la que això queda gravat i ja ho podràs escoltar i veure més tranquil·lament endavant. Jo crec que ja t'han dit quasi tot, però ara em toca dir a la meva manera. Nora, ixa rateta que no para quieta en un segon, ixa xiqueta que en aquest exercici de les falles 2023 serà la màxima representant d'aquestos preciosos fallerets i falleretes que avui estan ací, i de tots aquells que no han pogut vindre també. Nora, ahí con la veieu, tan quieteta és un terremoto, o com bé li dia a ma mare quan era menuda, torpedito. No sabeu la paciència que té la peluquera, que sa que enganxo fa mal, que si rodetes enrosi l'orella, que si puja el cap i posa el recte, que si no se'l monyo eixirà tort. Un caos. Però ahí no acaba la cosa. Després va vestir-se. Menys mal que la mami i la Vica tenen paciència, perquè si t'agrada vestir jo acabarien sempre discutint. També hi ha que dir-te que no són coses heroïnes. No té molts punts bons, moltíssims, diria jo. És una xiqueta extrovertida, riallera con la que més. Una xiqueta capaç d'alegrar-te el dia amb un xistre dels seus, tot i ser absurdes, o tan sols deixant-te notetes per tota la teva habitació de bona sort en l'examen o ànims en els teus dies roïns. Ella sempre està disposada a ajudar-me en tot el que necessite. Això sí, posar ella a la taula, mai. Tu i jo discutim molt, però la majoria de vegades ho fem de broma, perquè no sé qui és més cabuda de les dues. Gràcies a ella tinc els millors sopars, on quan la tonteria ens dona fort podem estar fàcilment una hora. Ella es burla de mi perquè canvia les paraules d'ordre en les cançons, però a mi sempre m'han dit que l'ordre dels factors no altera el producte. Una altra cosa que m'agradaria destacar de Nora és la facilitat que té per aprendre els balls de TikTok. Jo mira que ho intente, però no hi ha manera. Jo faig el que puc. Nosaltres, com a germanes, tenim un petit dilema. A veure qui és l'últim en dir adeu als abuelos. Jo al final m'he de rendir, perquè esta xiqueta no té fill. A veure, és capaç de cridar per tot el carrer en dalt de que la meva Vica li senca des d'un tercer pis amb la finestra tancada. Sí, jo també ho pense, és un poquet boig, i per aquesta raó és tan nostre, perquè tu i jo crec que no estem acabadetes del tot. Jo diria que ens falta un regonet. Podria contar mil anècdotes gracioses sobre tu, però mai acabaria. A part, hi ha coses que no es poden contar, que si no és la mama. Són coses que millor es queden entre germanes, entre nosaltres, dos xiquetes, ja quasi senyoretes, que tot i discutir són millors amigues. Una confident de l'altra. Unes xiquetes que no podrien viure una sense l'altra. Des de ben venudes jo feia de segona mare. Bé, ara també. Però és que a la meva tidita no li pot faltar de res. I no exagere, la meva Vica em conta que el dia que vares néixer, per sempre la meva germaneta xicoteta. El cas és que al final em van deixar entrar, perquè jo no anava a parar hasta veure aquesta gareta redoneta.
Quan vaig entrar, tota la tristesa em va desaparèixer. Podria dir que eres la meva calma, ixa mà forta que no em solta mai, ixa germana que tot el món voldria tindre, ixa companya de vida que està loca i sempre està disposada a viatjar, mentre no hi ha que caminar molt, ja que a ella no li va, a que sí? Però si li dius de jugar a futbol o a bàsquet, no s'ho pensa ni un segon, treu forces d'on no li queden i fa lo possible per no perdre. I quan dic lo possible, ho dic de veritat, perquè no eres una tramposa. I el pitjor és que dissimula molt bé. Però a mi poc se'n cola ja. Jo ja la conec massa bé. I quan la conec tan bé, estic segura que aquest any ho farà genial. Gaudirà com ningú i tirarà petardos a no poder més. Aquest any ens acabem tots, Perquè tots els anys a mi em queda mig pack sencer. En canvi, a ella li falten. I sempre engegues algun que altre paquet de xinos. Tu a això dels petardos li tens poca por. Eres fallereta des de ben menuda. Jo tinc la imatge gravada de tu dormida en el carro dins del casal. Recordo dir-te i repetir-te 1000 vegades si volies anar a casa a dormir. I tu cabuda que no, que tu te quedaves en la falla. Tot i això, mai haguera pogut dir amb el 100% de seguretat que algun dia arribaries a ser la màxima representant de la falla. Un dia com avui estaries ahí dalt. Ara tampoc és que m'ho acabe de creure. Crec que el meu cervell encara està en procés d'assimilar-ho. Això sí, com tarde molt, ja m'ho he perdut tot. Aquesta bonica experiència, tot i ser intensa, és molt curta, molt curta. En quan menys t'ho esperes, ja és 9 de març, però no vaig a córrer tant en el temps, que ja prou ràpid passa. A la conclusió a la que vull arribar és que no t'adormis, que aquesta experiència passa en un tancar i obrir d'ulls. Disfruta, riu, coneix gent nova, d'altres comissions, però sobretot crea. Crea records per a tu, per a la història de la falla, i procura que no et quedis res pendent per fer. Aquest any serà únic. De segur que ja t'has cansat d'escoltar-ho. He de dir-te que has tingut molta sort dels acompanyants de viatge faller. Julián sempre estarà atent perquè no et falte de res, ja ho saps. I Natàlia serà la teua germana major. I el millor de tot és que amb els anys aquesta germana creixerà. Ho dic per experiència, si és que al final tot queda en família. I per últim, però no menys important, Pablo, el teu president, i aquest xiquet rialler, tot el principi parlant un poquet seriós. Amb ell viuràs cada acte, i sé que en realitat sou prou pareguts. De segur que es queixareu de les mateixes coses, que si ja va haver de fer fotos, que si tinc set, que si em fan mal els peus, que si que avorrit que és això. Ja ho veureu. I ara em toca parlar un poquet de Pablo, el nostre president infantil. Sols has de conèixer-lo per saber que és un amor de xiquet, que t'acollís i de certa manera, indirecta o directa, es preocupa sempre per tu. És amic dels seus amics i estima tot i estima molt, tot i demostrada a la seva manera. Si és per la falla, sempre està disposat a ajudar, o almenys fer acte de presència, com cada 15 de març que et quedes fins que tot estiga en ordre, la falla plantada i ben adornada, perquè ell s'ha criat en la falla. Això ve de família, si no és que ho diguin els germans. Des de ben menut que va pel carrer tirant petardos. Ma que t'agrada, Aquest any les traques les tiraràs tu, que no és poca cosa, i els coets castells seran per a tu i per als teus companys de viatge, que ja quasi són com la teua família. De segur que fas que aquest any siga molt màgic i únic. Gaudeix molt i viu l'any al màxim. No et deixes res per fer. Disfruta cada acte d'aquest bonic camí que fa uns mesos vas emprendre. Avui fas un petit canvis d'acompanyant. Tot i ser por de temps, Noelia ha estat la seva companya. És una xiqueta molt vergonyosa, però que quan agarra confiança la conversació va fluida. Fins avui, i després de 3 anyets, que es diuen pronte, deixes de ser la nostra fallera major infantil, però de segur que la teva constància i ganes de fer és la mateixa. Gràcies per representar la falla i per fer-ho amb tanta delicadesa i fer-ho tan bé. I ara torna a tu, Noreta, per dir-te ja les últimes paraules. El papi està i baix tan orgullós de tu. De segur que ja ha dit 300 vegades lo guapa que estàs. I la mami, de segur que ja l'ha caigut alguna llagrimeta. La Vica i l'abuelo, passe el que passe, sempre estan al nostre costat, ajudant i estan disposats a tot el que necessiten. Gràcies a tots per vindre, per omplir aquesta sala de germanor, de Caliu Faller. Noreta, deixa'm dir-te una última vegada, disfruta i no et queixes tant. T'estime, titeta.
passada i la nostra participació, volem fer entrega d'un detallet per tal de que recordeu aquesta història que acaba de començar i siga inesgotable. Fins ací la nostra presentació infantil. Gràcies i fins l'any que ve. Pitxafuste. Inés com a noma 1. Cesca com a noma 2. Aleix com a guardacàmera. Martina com a trella. Amàlia com a Morli. Didac com a Callo. Noelia com a Noelia i Laia com a l'Emperatriu.